Estem en directe. Com vols? Hola, doncs benvinguts. Estem aquí a l'Olla de Núria i si us fem un plano d'aquí ja en el Facebook Live, igual flipeu una mica perquè tenim el Ferran Latorre, Jordi Hola. Gil Corredor avui, Nil Cardona, Isaac Barti, Laura Orguez, Pere Rullant, Andreu Prost i el Júnior Tindrà Esportiu amb la Sujata, el Chomin, el Joan Soler i l'Arnau Casas. Aquí estem. I bueno, començarem amb la Laura, que avui ha guanyat el quilòmetre vertical, la segona edició de l'Olla Vertical, que ve, bueno, demà no sabem si encara correrà l'olla o no. En principi... Sí, a la sortida hi serem. Sí, sí, en principi... Primícia, això és primícia. En principi sí. I el Pere Rullant, que avui ha baixat de l'any passat de fer hora 11, a la primera edició de la Olla Vertical, i el repte d'avui, en secret, era baixar de l'hora 10. Bueno, el repte era trobar-se bé, treure l'espina de Cegama i bueno, donar-ho tot, i ja ho hem fet, i a veure, ara seguir recuperant el turmell. I el temps? El temps, ja també quan veus el crono acabes d'apretar. Hora 9? Hora 9. Doncs hem baixat el secret. Hora 9. Hora bueno, 9. Content i... A part més. Bé, i seguim amb el Jordi Gil. Mira, aquí el tenim. Que normalment és ell qui explica les aventures, i avui el teníem aquí com a espectador de la olla. Sí, de fet... Avui estava de periodista corredor. Sí, de fet era una barreja, eh? Hem corregut la cursa a la vertical, demà farem la clàssica, però portàvem una càmera a sobre per explicar-ho. I dijous vinent ho veurem al temps d'aventura. Per tant, avui era una barreja entre periodista, corredor, matat, perquè amb el desnivell que hi havia i lo dura que era la cursa hem fet el que hem pogut, però hem acabat, que era important. Sí, perquè darrere del Pere hi havia Joan Freixa, hi havia l'Agustí Roc, és a dir, que aquí hi havia qualitat, eh? I després teníem algú que volia venir l'olla, es va despistar una mica, i va aparèixer dalt de l'Everest, que és el senyor Ferran Latorre. Hola. Que noi, no sé, eh? Però, no? De la plana volia... de Vic a l'Everest, a l'olla, sí, volia... ens hem despistat. Volia córrer, però tinc excusa que estic cansat, no? Fa una setmana que he tornat només, i a més, haig de dir que no passaria el control antidoping, perquè porto un hematòcrit per 10 vegades per sobre del que és permès, eh? Però és per l'alçada, eh? No penseu malament. M'ho encantat d'estar aquí. El que em fa molta ràbia no és que aquests nois corrin tant, que corren molt, sinó que són molt joves. Això fa molta ràbia. Però bueno, encantat d'estar en tanta joventut. Bueno, diguem que aquí tenim, som, la meitat del grup són viejóvenes, no? Sí. I l'altra meitat són muy jóvenes. No, però encantat de veure que hi ha gent jove tan potent, amb tantes ganes, i això, de veritat, que d'alguna manera deixar-se una mica, doncs, influir per la gent jove és fantàstic, és rejuvenador. Doncs parlant de gent jove espectacular, que es posi vermell abans que l'enfoquis, aquí tenim el campió del món júnior de l'any passat, el senyor Isaac Barti, que el tenim allà. Isaac. demà no corres l'olla, has d'entrenar. Aquest sí. Any primer de júnior. Sí, no? Sí. Quants anys tens, Isaac? Ara tinc 18. 18. Ja em preparo els campionats d'Espanya i aquests dies aquí entrenar per aquí i veure la cursa. Que és molt maco, això. I l'any passat vas guanyar? Sí, vaig fer la júnior, que també m'ha agradat molt aquests anys que l'he fet, i l'any que ve ja em tocarà fer la llarga. Doncs quedeu-vos amb la cara de l'Isaac, perquè aquí tenim, bueno, campions del món, aquí en tenim un parell, eh? La Laura, evidentment. I, aviam, seguim amb l'Andreu Prost. L'Andreu Prost és un corredor de l'Esportiva de França, i ara us sorprendrà... Hola. Perquè parlo en català perfecte, afincat a Puigcerdà-Cerdanya. Bueno, perfecte no ho sé, però... Sí, perfecte. Molt millor que el nostre francès. L'Andreu l'ha passat a fer segon? Tercer. Tercer, perdona. Tercer a la olla. I aquest any, expectativa? I aquest any ja veurem acabar-la amb el somriure i disfrutar d'aquest recorregut. Això és molt esportiva, eh? Aquí estem. Bé, qui més tenim per aquí? Tenim, bueno, tenim un corredor que la primera vegada que va entrenar aquest any 17 quilòmetres corrent va ser a Cegama perquè acabava la temporada d'esquí, que és el senyor Nil Cardona. Aquí el tenim, Nil Calany. Bueno, el primer any que va córrer a la olla us he dit que va córrer amb unes Helios, que això té molt mèrit, pel tipus de sola que té. I bé, demà
Sí, la que vaig entrar a l'esportiva i em van fer prendre el manual de bambes. Demà corro amb els que toquen. Demà Bushido. Quines són, quines són? Les Bushido, que van molt bé. Bueno, pots explicar una mica què són les Bushido? Ah, les Bushido... El nom de Bushido, aquests de l'esportiva. Tenen un drop 6. I són grogues i negres. I van molt bé. I no sé, demà... Bueno... També una mica les perspectives una mica com l'Andreu, a veure com va. És la primera de la temporada, no hem corregut gaire, vam anar a ser gama i les pulsacions es van disparar. A veure si demà estem una mica més com toca i a donar-ho tot, que hi ha molts galgos aquí. Un tema per la Laura Orgué, perquè la Laura Orgué tothom la coneix per les curses de corre, però ve de l'esquí de fons. Ah, sí. I jo, si alguna admiració tinc per la Laura, és perquè, si no m'equivoco, hi ha un diploma olímpic aquí, no? No ben bé, vaig quedar desena, que un top 10 no està molt bé, però el diploma és fins als 8 primers. Sí, sí, hi ha molta gent que es pensa que és fins als 10, però no, fins als 8. Sí, sí. És a dir, la base d'entrenament d'una persona que fa esquí de fons, bestial, no? Bueno, jo crec que ara aquests últims anys que em dedico més a les curses de córrer, visc una mica de renta de tots els anys que he fet esquí de fons i vaig portar un entrenament doncs, molt, molt disciplinat i durant molts anys seguits. I crec que això, bueno, aquesta base ja la tinc, espero, per vida, però bueno, també deu caducar la cosa, o sigui que haurem d'anar cultivant també. Doncs aquí, des d'aquí fem una crida que tothom reconegui la labor que va fer la Laura en un esport que és minoritari aquí, que és com l'esquí de fons. Sí, aquí és molt minoritari, però la que surts una mica fronteres enllà és més conegut, eh? Itàlia és una persona molt coneguda, eh? Bueno, tampoc molt, però bueno, l'esquí de fons és més conegut. Aquí és com et veuen com la bèstia estranya i allà és algo més convencional. Doncs la bèstia estranya, que sapigueu, és campiona del món de quilòmetre vertical, eh? I que de moment reina a les curses de muntanya. I, bueno, tenemos aquí a Chomin Ortiz, campeón de España este año cadete, ¿sí o no? Cuéntanos un poco, Chomin, porque Chomin está en el equipo B de correr de la esportiva, pero esquía... Yo esquivo más que correr, sí. Está en una temporada excelente, sí, sí. Y campeón de España, cuenta un poco el palmarés. Nada, he hecho campeón de España en tres modalidades. ¿Cuáles? En la sprint, individual y de parejas. Pues nada, si alguien quiere unas clases de esquí así, ¿no? A lo fácil, aquí Chomin, sin más, a lo vasco, nos puede dar. Y después tenim el Joan Soler, que aquest any ha fet la mili, perquè quan saltes de categoria cadet a categoria júnior ho passes fatal. És com fer la mili perquè vens de ser campió d'Espanya també, a la categoria cadet. I a júnior patir com un cosaco, però no ha estat gens malament la temporada, perquè dins del teu any ho has fet molt bé. Bueno, sí, dins del meu any... bé, l'únic que davant hi ha els grans que castiguen, costa seguir-los el ritme. Bueno, sí que aquest any ens van fer aquí un entrenament mental d'Urillo i l'Arnau Casas. Vols dir que cal presentar-ho a l'Arnau o què? Home, si em vols presentar. Campió d'Espanya de? De cronoescalada, d'esquí i de vertical ara, fa unes setmanes. Exacte, fa unes setmanes aquí tenim el campió d'Espanya cadet i objectius per aquest any... Bé, objectius, ara aquí demà a l'olla és més que res intentar trobar un bon ritme i trobar-me bé i després ara campionat d'Espanya i a veure si a campionats del món a finals de juliol podem fer un bon resultat i ja està, i disfrutar bé. Bé, doncs demà estarem a la sortida de l'olla, igual tenim alguna sorpresa, no Ferran? A veure, no? Igual la corro jo. Igual la corres tu. O la meva gossa. O la teva gossa. que per cert, igual entrenada. Farem un Strava amb la gossa del Ferran, és un tema que tenim, és un tema que tenim. I res, ens queda presentar-vos la més petita que tenim, que és la Sujata Casillanis. La Sujata corre cross, de moment està fent la lliga infantil de trail. Sí. Sí o no? Sí. I res, anem fent podis, ja estem a l'equip, ja sí. Estem molt bé, no? Sí, el més important és disfrutar-ho i si em podi millor, però el millor és que disfrutes i veus el paisatge i tot.
i que la roba li queda molt bé, perquè és guapíssima, amb aquest problema de pell que té, quan li fem fotos, pues, preciosa. Doncs res, des d'aquí, des de l'Olla de Núria, que sapigueu que molta d'aquesta gent li queda una temporada molt llarga, que molts dels que estem aquí anirem a la Folia aquest any, em sembla, i res més, demà a disfrutar. A mi se m'acaba la feina de periodista avui, a partir de demà us toca a tots vosaltres, eh? Doncs vinga, adeu. Ara demà corres, xato, que ho sepas.